Semana, todo lo bueno pasa rápido, como el verano que ha sido mágico. No puedo dejar de pensar lo que me ha hecho disfrutar. Vive mirando una estrella, sueña que sueña con ella, pues en el infierno le espera. Quiero fundirme en tu fuego. I comencem amb la limitació d'alçada de les caixes. La Júlia haurà començat a tirar caixes amunt, perquè en Roc està molt i molt alt. Anem per là. Número, Àlex. 13 caixes! Molt bé, ho estàs fent bé. Torna-ho a provar. I tot a punt.